Bé, bona tarda. Doncs res, setmana normal, vam acabar el partit amb una sèrie de jugadors tocats, però hem pogut entrenar amb normalitat. El Cori és el que més li costa, però en principi pues, demà estarem tots i res, afrontar un partit davant d'un rival no trampa, perquè jo crec que la classificació no és gens justa amb el joc que ha fet Guipúzcoa. És un equip que arriba en el seu millor moment de forma, amb 4 victòries en els últims 7 partits, amb victòries de nivell i jugant molt bé, amb jugadors molt endollats, sense cap mena de dubte, jugant un molt bon bàsquet, i un equip que està lluitant per un objectiu que fa un mes o fa molt poc semblava que era impossible, i ara pues estan allà, no? Té molt mèrit que amb les situacions que han passat, amb els partits que se'ls han escapat, pues que hagin tingut aquesta resposta. I això parla molt bé tant del treball del Sergio Valdolmillos com del caràcter de molts dels seus jugadors. Lo qual, pues, un rival que, bueno, el que diem, porta 4 de 7 victòries en les 7 últimes jornades, seria un equip de play-off. I així ho hem d'afrontar. Jo em contra un equip que juga molt, que s'està agafant molt als partits, que ha guanyat partits de diferència, que anava perdent partits de diferència i ha sigut capaç de remuntar-los com l'últim partit contra el Tenerife, amb el que dona això per la confiança, amb jugadors molt en forma, com Beka Buhanadze, però com Sekulic, amb l'arribada de 2 jugadors que jo crec que també els hi va fer trobar un equilibri millor, amb l'arribada del segon base i amb l'arribada d'un jugador nord-americà que està amb uns enormes percentatges amb el llançament de triple, ficant 3 cada partit i amb un 50%. I bé, un partit difícil, però un partit en el qual nosaltres tenim l'ambició i l'il·lusió de sumar per continuar ocupant les posicions en les que ens trobem en aquests moments i en les que ens hem trobat al llarg de la temporada. Sí, habla de Guipúzcoa, creo que ha perdido 3-4 partidos en la prórroga, otros que ha remontado al final. O sea, realmente igual no es un poco justa la reflexión como tú dices con ellos, que esperas un partido hasta el minuto 40. Bueno, nosotros allí ganamos un partido casi de milagro. Y ellos han perdido 3-4 partidos en la prórroga. Las dinámicas que decimos que a veces marcan, a ellos los han marcado mucho en la primera parte de la temporada. Creo que, sinceramente, que teniendo muchas menos victorias de las que merecían. Y ahora están en un momento que todo lo contrario, que se están agarrando a los partidos y están sacando victorias, ¿no? Entonces me espero un partido muy duro porque, repito, y soy pesado, no es un partido para mirar qué lugar ocupan la clasificación Guipúzcoa, sino para mirar cómo están jugando estos 2 últimos meses. Y estos 2 últimos meses Guipúzcoa está jugando muy bien al baloncesto. No, han ficat algunes situacions noves amb el seu lloc ofensiu. Crec que són algú més sòlids a darrere, però els ha equilibrat. L'arribada d'aquests 2 jugadors els ha equilibrat, els ha dotat de més eines per fer mal al rival, no? La segona rotació amb el base els està dotant d'una energia que jo crec que abans no tenien, i l'Ale América està jugant amb uns percentatges molt importants, i això ha fet que despertin altres jugadors, no? Jugadors que ara tothom parla d'ell, el que jo conec molt com el Beka, ara ha explosionat, no? Porta un mes i mig amb uns números increïbles, però sense oblidar el treball de Sekulic, sense el treball de Bobrov, amb un Dani Pérez i un Salvo que estan en un gran moment. Bueno, s'han tret una mica l'angoixa, aquella que arrossegaven producte de la classificació, producte de les derrotes, producte de tantes derrotes en partits que tenien mig guanyats, i ara estan, els hi veus jugar amb una alegria, els hi veus jugar amb un convenciment, jugar amb millors percentatges. Bueno, els hi ha canviat l'esperit, els hi ha canviat l'esma, i és evident que estan en una situació molt complicada, amb la qual el partit de demà per ells és vital. Òbviament estem parlant molt del rival perquè està últim classificat. Segurament si no sigués últim classificat no estaríem centrats en aquest focus, i més quan ve de pujada. Nosaltres,
com estem, com afrontem el partit després de veure, no sé si dues cares, però gairebé, no? La setmana passada vam anar a Tenerife. Sí, bueno, vam veure dues cares, però vam guanyar el Tenerife. I Tenerife és un equip que jugarà a la Final Four de la Champions i és un equip que podents doblen en pressupost i que porta els 5 o 6 últims anys jugant a playoff i tenim dues victòries i a l'abraix més que ells, o sigui que quedem-se més amb el bo que no amb el menys bo, que d'això ja m'encarrego jo de que els jugadors ho vegin. També, estem amb 14 victòries, a falta de 8 jornades i demà rebem a un rival que està en un gran moment de forma, però amb la consciència nostra de que demà hem de fer un bon partit i hem de sumar. I amb aquesta idea estem i amb aquesta idea afrontem el partit. Són les opcions de portar algun base bonic i barat? Hi ha alguna novetat? Algun base bonic i barat. No ho sé, no, de moment no ha sortit l'opció i no el tenim. Sí, Joan, al final del partit de Verostar decías en Terriza que nunca un equipo con 14 victorias había descendido. ¿Ahora ya piensas más hacia arriba después de este partido? ¿O eres como siempre dices, yo miro partido a partido? No, miro el partido a partido, también te engañaría si te dijera que estaba pensando en descender hace nada, ni hace un mes ni hace cuatro meses, yo no pensaba en no descender. Pero es cierto, un poco porque también lo dije porque había la sensación la semana pasada, después de perder tres partidos, de que a veces te encontraba gente que estaba pensando en el descenso, con 13 victorias. Digo, coño, con lo que llevamos vivido aquí en Manresa en los últimos años, y había gente con 13 victorias que pensaba casi en el descenso. Bueno, pues con 14 no ha bajado nunca nadie, y nos quedan 8 partidos. Más que nada para tranquilizar a la gente, que sepamos disfrutar también de lo que llevamos y de lo que... y la situación en la que nos encontramos, y que mañana jugamos un partido muy importante y que mañana podemos perder y seguiremos teniendo todas las opciones de seguir luchando por ocupar las posiciones en las que estamos ahora. Con lo cual, yo a la gente lo que le diría es que sí, que venimos de un pasado un poco difícil, pero que sepamos disfrutar y no volvernos locos cuando se pierden partidos, y más en nuestra situación también, con la de problemas que llevamos arrastrando a lo largo de la temporada.